Mire, jo mai pense que la raó està només d'una banda i segur que quan hi ha un tipus de conflicte d'aquestes característiques ha pogut haver alguna insuficiència per la meva banda i en aquest sentit crec que donen mostres suficients de flexibilitat i d'adaptació i de buscar els camins per a reorientar aquest tipus de problemes. En qualsevol cas, si mirem també en perspectiva, perquè a la fi tot el que és el fet pandèmic l'hem de veure en perspectiva, val a dir que en una situació tan terrible, tan tensa, tan complexa com la que hem viscut, la veritat és que la gestió en el conjunt ha estat d'una profunda cohesió. Que hi ha hagut, com vostè diu, alguns moments més complexes, però si mirem en el conjunt hi ha hagut una unitat d'acció molt potent i els resultats parlen també d'això, que gràcies a aquesta cohesió en el govern, en la societat, aquesta corresponsabilitat del conjunt de la societat valenciana amb els actors socials, econòmics, això li ha donat una gran fortalesa al país dels valencians. Vostè com a polític podem dir que... Perdona, és que hi ha hagut una via valenciana també per a la superació de la pandèmia i l'està havent. I això, per a mi, és un fet també, diguem-ne, de reacció de la societat valenciana que forma part de la superació de la hipoteca reputacional que ens trobàvem en el 15.